Estem a veure si el traiem un poc per ahir, perquè vaig a fer un caché l'home, vaig a fer un caché. Entonces, si vos pareix, anem a veure si podem recibir una altra volta un aplaudiment perquè ens faci una cançó de regalet al nostre amic JJ, el solteret de Benillup.